perquè és un banc català i perquè jo vull la independència de Catalunya. Llavors penso que és imprescindible. Donant moltes voltes sempre al per què no es fan les coses bé, i vaig veure realment que es necessitava tenir un banc català. I després perquè veig que tots els bancs que hi ha actualment a Catalunya, clar, són eminentment d'obediència espanyola, però 100%. Jo he hagut de tractar per fer l'empresa i tot molt amb bancs i cada vegada és pitjor. Necessitem també un banc, a part de que sigui propens o partidari de la independència de Catalunya i que treballi per això, un banc que treballi pel territori. Un banc que treballi pel territori i per les empreses petites que jo conec molt bé, que estan desesperades perquè no hi ha manera que els bancs els facin cas. I quan vaig veure l'estructura d'11-11, vaig veure que estava molt dedicat també, quasi bé, en primer pla, com si diguéssim, en dates immediates, més que res, a protegir el teixit econòmic, industrial, de la petita empresa, de la mitjana empresa, o sigui, tot el que dirien les pimes, que la veritat és que estan desesperades, perquè en conec moltes. Des de la crisi del 2008-2009, que es va anar allargant, moltes ja van quedar mig liquidades i ara, sense preveure-ho, aquest últim any amb la Covid i tot això, els han acabat de liquidar. No tenen cap ajuda, tots són problemes i penso que l'estructura d'11, tal com l'han planificada i muntada, és molt adequada perquè ajudin a fer un ressorgiment del territori, que diguem, del país. Tenir un banc on puguis anar a explicar com si diguéssim les penes, perquè un banc fins ara no es poden anar a explicar penes. Has d'anar a fer veure que tot va bé i que després resulta que vols invertir anant tot bé, i no és veritat. La gent va allà explicant que tenen un problema i immediatament els tanquen la porta. I això, en el meu teixit econòmic en què jo em moc, té moltíssima importància. O sigui, no pot ser un banc que quan les coses van bé, els compres un producte que a ells els interessa vendre, et fan la gara-gara, et posen una catifa vermella i que el mínim problema que tens et girin la cara. Pensin que és un banc de proximitat. Què vol dir un banc de proximitat? Quan surts una mica de l'àrea de Barcelona, que te'n vagis ja cap a les comarques més limítrofes, podrien ser les de Lleida, més que res les de Lleida, de Tarragona, Girona potser és una mica diferent, Lleida i Tarragona, les oficines que hi ha allà estan en mans d'una gent que no coneixen res dels que els passa.